El nostre vampir és un vampir que en realitat és un cortesà del rei Jaume I que va viatjar fins a Hongria quan ell es va casar amb Violant i allà va ser posseït per la duquessa de Maxir que el va inocular i el va posseir. Aleshores és un personatge que des d'aleshores està buscant la seva redempció. Porta 7 segles vagant i demanant una mica de clemència, però és un personatge dual. Jo el que recomanaria és que tothom vingui una mica preparat perquè és un personatge que no saps qui pot ser. Es transforma de mil maneres a l'escenari. Veiem alguna de les transformacions o de les personificacions que agafa, però tant pot ser un dels actors que tenim a l'escenari com un dels persones del públic que puguem tenir a la vora, al costat, al darrere o al davant. Realment és capaç de transformar-se i en el moment que menys t'ho esperes t'inocula i et posseeix.